Doncs estem aquí amb el Xavier i la Daniela, dos membres de l'Àurea Social. Per començar, expliqueu-nos una mica què és l'Àurea Social. L'Àurea Social és un dels projectes de la Cooperativa Integral Catalana. És un projecte que se'n diu PAIC, que vol dir Projecte Autònom d'Iniciativa Col·lectivitzada, com n'hi ha d'altres en el territori, com per exemple Calafou, el Som Comunitat, el Pla de l'Estany, Cal Astròlic, el Pla de l'Estany i altres arreu del territori. És a dir, són projectes que del punt de vista organitzatiu s'autoorganitzen ells mateixos com a part de la Cooperativa Integral. Pues explica'ns potser què és la Cooperativa Integral Catalana. La Cooperativa Integral és un projecte associatiu de base el fonament de la qual és sortir del sistema. Tant del punt de vista polític, econòmic, de relacions humanes, social, etc, etc. Quan em dius sortir del sistema, entenem sortir del sistema capitalista per intentar lluitar en contra d'ell o per crear una estructura paral·lela? Efectivament, sortir vol dir estar al marge. No està dins. En aquest estar dins ja hi ha moviments que lluiten en contra, com s'ha vist durant els 2-3 darrers anys, tant aquí a nivell català com espanyol com europeu. La cooperativa, que va just aquest mes de maig, farà 3 anys, que va néixer i que veu d'arrels més profundes, diguem-ne, l'interès que té és no lluitar en contra, sinó construir. Construir a vegades és més difícil que anar a la contra. A la contra no vol dir que sigui fàcil, perquè porta conseqüències funestes de vegades, sinó que el construir vol dir que hem de canviar la nostra mentalitat pel que fa a això. Hem de canviar la mentalitat del consum, de les relacions humanes, de la nostra essència concreta com a éssers humans i de les relacions amb tot l'entorn. Creieu que sou una alternativa al capitalisme? Sí, clar, des d'aquest punt de vista és una alternativa, però no només al capitalisme, sinó també a l'Estat. Tot i que l'Estat i el capitalisme, tret d'algunes excepcions territorials, van lligats l'un de la mà l'un de l'altre. No? Des d'aquest punt de vista sí que podrem dir que som una alternativa. I què és el que es du a terme dins de l'Àurea Social? Amb això la Daniela t'explicarà molt millor que jo. Bueno, pues en Áurea Social se intenta cambiar, bueno, tenemos como tres rubros que estamos trabajando más, que sería la educación, la salud y la autogestión, ¿no? Y aquí también se da espacio a oficinas de la cooperativa, que sería la oficina de Habitacha, la oficina de salud, que aparte de estar parte de este proyecto, pues es parte de la cooperativa, entonces sale más allá de Barcelona, ¿no? Y está también se llama Oficina de Aprendizaje Colectivo. Ahí es más una cosa como de aprender todos y también como de evitar el intercambio de dinero, sino intercambiar el conocimiento a partir de también que la persona venga a dar un taller y se pueda llevar una sonrisa o un libro o, no sé, una lámpara, lo que ella necesite, ¿no? Y bueno, pues también tenemos, quiere ser integral, ¿no? Entonces también tenemos la cocina, que trabaja ahora, estamos haciendo un mega huerto también, con la idea de ser autosuficientes. Y bueno, viene todo tipo de gente, también familias, a educar en familia justo y, no sé, es como muy amplio, está abierto a todas las posibilidades también. ¿Y los proyectos concretos en l'àmbit de salud y educación, qué consisteixen, a part dels tallers que m'has dit? Sí, pues está actualmente, hay como dos grupos de salud, uno que es SHA, de salud holística, y que son terapeutas que vienen aquí a dar un servicio a la comunidad y bueno, trabajan en todo ese asambleario y pues bueno, pues trabajan a través del intercambio. Y por otro lado está la oficina de salud, que generó un proyecto aquí que se llama CAPS, también de Centro de Autogestión Primaria en Salud, donde se cambia todo el paradigma de la salud. O sea, en vez de ser un cliente o un enfermo, pues te acompañan a autogestionarte
la salud, ¿no? A conocerte y a ser capaz de crearte tu salud y estar saludable más que enfermo. Aquest cap de setmana, des de la cooperativa integral, suposo s'ha fet una crida a la revolució integral? Sí, ja fa uns dies es va fer aquesta crida a la revolució integral com a manera que la gent pogués veure que exactament què volem dir i què és la revolució integral. Es va fer unes jornades d'acollida arreu del territori, no només de Catalunya, sinó també de la península Ibèrica. Aquí a Catalunya hi havia 17 en el mateix moment, és a dir, durant el mateix cap de setmana, hi va haver 17 proposicions, propostes, activitats diverses, i fins a 6 o 7 més fora de la Catalunya, de tant a Madrid, Saragossa, País Basc, Andalusia, Aragó, etc. Hi ha hagut múltiples activitats d'acollida especialment per ensenyar a la gent doncs, què és la revolució integral. La revolució integral és el que dèiem, és poder sortir del sistema i poder fer aquest pas com? Doncs, apuntant-te no a un bombardeig, no apuntant-te a una guerra, sinó apuntant-te a ser una persona, a poder fer aquest canvi, a poder fer aquest pas cap a una altra manera de viure, cap a una altra manera de relacionar-te amb els altres, també a poder arribar a un moment que no necessitem els euros. És a dir, que podem intercanviar, bé sigui amb serveis, bé sigui amb moneda social, com a pas intermig per arribar a abolir la moneda. De moment ja hi ha molta gent dins la cooperativa i d'altres projectes afins que intercanvien la seva creativitat a través de la moneda social. Tot i que el cooperativisme tampoc no és la panacea, perquè les activitats cooperativistes moltes vegades no estan exemptes de l'autoexplotació que un s'exerceix sobre si mateix, tot i que no l'exerceixi un altre extern a ell com el patró. Participar d'una cooperativa no vol dir estar al marge de l'explotació, perquè al final el que passa és que un s'explota a si mateix.